Si volem que en els nostres butlletins trimestrals apareixi la nomenclatura pròpia de la LOEM, ho haurem de configurar. Anirem a Administració, Acadèmic, Configuració del curs escolar, anirem a Primària i si baixem a baix de tot d'aquesta pantalla haurem d'anar a Formats de càlcul. Des d'aquí, si baixem a Ponderació de notes, si entrem a la clau anglesa ho haurem de configurar des d'aquí. Ho hauríem de configurar de la següent manera. Faríem clic a Afegir nota i d'aquesta manera aniríem introduint cadascuna d'elles, no assoliment amb la seva corresponent abreviatura i amb el seu rang de notes, i així cadascuna. Un cop haguéssim fet això, hauríem primer de donar-li al botó Verificar notes i després guardaríem. D'aquesta manera ja podríem puntuar amb les qualificacions de la LOEM.